El més important del treball de part és el descans, és adonar-te'n, flota. Mou una mica, només tu saps com t'has de moure per notar que flotes, que no tens olor, que ara no hi ha una contracció i pots seguir. Des d'aquí, ve una altra contracció, col·loca't una altra vegada. Bé, treballem el descans, però per treballar el descans hem de fer la sala primer. En el moment del part t'ajuda amb les respiracions. T'ajuda a tenir un referent també, que moltes dones m'expliquen que mentre estan tenint el bebè els hi sorgeix, tenen flashbacks amb la classe, tenen flashbacks amb el to de veu que emprenem aquí mentre estem fent el ioga. T'ajuda amb la confiança en tu mateixa. I crec que en aquest cas està ajudant molt a que les dones puguin practicar un part natural sense anestèsia, que ho treballem a les sessions. La descàrrega d'endorfines, el trobar-te tu mateixa que flotes, com fer recursos propis naturals per poder tirar endavant un part natural. Jo vaig fer un part natural aquí a l'Hospital de Calella i la veritat és que moltes posicions de les que es practiquen aquí en el ioga doncs les vaig utilitzar i també a l'hora d'estar pensant en mi mateixa, en el meu interior, una mica la respiració, doncs portar-ho una mica a terme. Des del CAP se'm va oferir l'oportunitat d'apuntar-me a les classes i vaig pensar que seria una oportunitat per mantenir-me activa i continuar fent una mica d'esport i així també poder estar amb d'altres noies que també estiguessin en la mateixa situació que jo, embarassades i tal, si teníem algun dubte o alguna cosa, poder-ho posar en comú i poder tindre una experiència més. Oferim les classes convencionals al part, més teòriques, però també ens va semblar molt interessant la proposta d'afegir noves eines que ens ajudin a nivell físic, a nivell emocional i a nivell mental a cuidar-nos durant l'embaràs, que és una època on hi ha molts canvis. Aquesta eina, com és la del ioga, normalment s'ofereix a centres privats i des de la corporació volíem fer accessible a la nostra població sense distincions.